Hola, anem a fer polinomis. Abans de fer polinomis hauríeu d'entendre el que és un monomi. Si no ho heu entès, aneu al vídeo de monomis. I ara anem a veure què hi ha dins de polinomis. Els polinomis, primer s'ha de saber identificar. Un polinomi, com indica la paraula, és un conjunt de monomis. Llavors, aquí tenim aquesta que és un monomi, això que és un monomi, i cuidado, els nombres sols es diuen termes independents. Aquest nombre sol és terme independent. Vol dir que va sol, que no necessita res, val? No necessita cap variable. Llavors, és un conjunt de monomis i a vegades també pot anar algun terme independent. Normalment hi va, però que no és necessari. Llavors, quan hi ha mínim dos monomis, es diu polinomi. Aquest igual. Aquí hauríem de juntar aquests dos, que serien semblants, i ens quedaria un polinomi. Bé, com ho simplifiquem? Tenim aquest polinomi d'aquí i hauríem de juntar les parts semblants. Aquesta és semblant amb aquesta, perquè té la mateixa part literal. Recordeu dels monomis, la part literal és la x al quadrat. I aquesta té la mateixa part literal que aquesta. I després quedaria el número sol, el terme independent. Per tant, com teniu aquí baix, però jo us ho poso al costat perquè ho veieu bé, seria primer les x a la 4 perquè tenen un grau major, per tant 4 menys 3, una x a la 4, després 5 menys 2, 3, per tant 3 més 3x a la 2, i el més 1. I això seria la simplificació del polinomi. Simplement agrupar, com hem estat fent fins ara, les equacions biquadrades, les de segon grau o les que hagueu fet d'abans. Llavors, el grau. Com sabem el grau d'un polinomi? Perquè sabem que el grau d'un monomi, per exemple, el grau d'aquest monomi seria 2 més 1. No? 2 més 1 serien 3. I d'aquest seria 1. I d'aquest serien 2. Bé, doncs el grau del polinomi és el grau del monomi que té el grau major. És a dir, quin monomi d'aquests té el grau més alt? Aquest. Doncs llavors el 3, aquest 3 d'aquí, el grau d'aquest polinomi seria 3. Sempre el monomi de grau major. I per últim, què hem de saber? Hem de saber el valor numèric. I això també ho heu fet moltes vegades. Si tenim aquest polinomi de grau 3, perquè és el número més elevat, simplement on posa la x hem de posar el valor que ens dona. X és igual a 2. Què vol dir? Que a cada x que tinc li he de posar el valor 2. Com posa aquí, simplement seria 2, aquest 2 d'aquí, per x a la 3. En comptes de x poso el 2, 2 a la 3, menys 5 per 2 a la 2, més 7. I això, si ho posem a la calculadora, donaria 3. També pot ser que tinguem un polinomi diferent, per exemple, aquest. Per exemple, aquest seria un polinomi. Per què? Perquè són dos monomis, això és un monomi, això també, i no es pot juntar perquè no tenen la mateixa part literal. I ara jo us dic que A és 1, B és 2 i C és menys 1. Doncs clar, hem de substituir a la A, la B i a la C. Llavors seria 2 per A, A1, 2 per 1 per B, que és 2. I ara més 3 per C, que C és menys 1, per tant parèntesis, per B, B és 2. I això ho posaríem a la calculadora. Donaria 2 per 1 per 2, que són 4, menys 3 per 2, 6, menys 6. Llavors seria menys 2. El valor del polinomi seria menys 2. En aquest cas el valor del polinomi seria 3. I fins aquí el que és la part inicial d'un polinomi. Ens veiem al pròxim. Adeu!